Bon dia a tothom. Com bé sabeu, l'objectiu d'aquestes taules avui, a banda de la pel·lícula ahir, són aquesta reflexió una mica més pausada, no?, del que habitualment es pot fer, i aquesta reflexió una mica més de fons, que no ens permet ni Twitters, ni Facebooks, ni titulars de premsa darrerament, i que en canvi sempre són necessàries i ben rebudes, no?, aquestes reflexions a partir de l'escola d'estiu que fem cada any de la Fundació Nous Horitzons. En aquesta taula sobre la llibertat d'expressió amenaçada, el títol ja ens ho diu, volem reflexionar, i estic segura que podrem reflexionar amb els quatre ponents i amb la gent que hi sou, sobre el propi concepte en si del que és la reflexió, la llibertat d'expressió, sobre els límits de la llibertat d'expressió, però també sobre els autolímits de la llibertat d'expressió i probablement sobre aquesta autocensura que existeix actualment en la llibertat d'expressió en àmbits diversos, que crec que sortiran en més d'un cas de les intervencions que tindrem per part dels ponents a la taula. Un dret humà bàsic sense el qual la democràcia queda clarament coixa, la llibertat d'expressió, i que darrerament, doncs, evidentment, Espanya, Catalunya, no som Turquia ni Mèxic, com estàvem abans dient amb la Milagros Pérez Oliva abans d'entrar, però que sí que és cert que en els darrers anys, en els darrers temps, a Espanya i a Catalunya la llibertat d'expressió està sent tocada, amenaçada, empetitida, disminuïda, i per tant també disminuïts els drets a la informació de la ciutadania, el dret a vaga, el dret a manifestar-se, etcètera, etcètera. Amnistia Internacional feia un informe fa pocs mesos en aquest mateix sentit, expressant que hi havia una amenaça al dret de protesta i elements diversos que atacaven a la llibertat d'expressió, el síndic de Greuges també, i en realitat es feien referència, no, a diversos elements que hem tingut i que jo no m'allargo, però sí vull apuntar alguns, com són el pacte de les lleis Mordassa, que bàsicament, a banda del que contenen en si, generen també una sensació i un ambient de por, no?, d'autocensura, de reprimir-nos, però també la judicialització en si de la política, les clavegueres de l'Estat actuant, generen també un empetitiment de la llibertat d'expressió, una autocensura, també una limitació de com actuem, i evidentment no me'n puc estar també de deixar anar a Catalunya el que ens està passant amb les xarxes, amb l'actuació a les xarxes. En Twitter és especialment simbòlic quan opines o comparteixes qualsevol element que vagi una mica fora del marc mental processista imperant, i ets segur objecte d'atacs furibuns, d'insults i fins i tot d'amenaces. Bé, totes aquestes coses són les que ens fan plantejar aquesta taula sobre la llibertat d'expressió amenaçada, i que segur que hi ha molts més elements de reflexió que ens aporten els quatre ponents, que us presento d'immediat i anem al gra. Començarem amb en Darío Adanti, que és historietista, i il·lustrador argentí, fundador de la revista Mongòlia, que segur que tots i totes la coneixeu perquè ens fa reflexionar molt i exerceix la llibertat d'expressió en la seva màxima mostra, no?, per reivindicar precisament la llibertat d'expressió. Després ens intervindrà l'Aina Vidal, que totes i tots la coneixeu, que és companya política catalana, diputada actualment d'En Comú Podem al Congrés dels Diputats, excoordinadora nacional d'Acció Jove de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, i que ens segur farà una bona reflexió al respecte del que ens està passant amb les lleis i amb aquesta altra vessant que l'Aina continua portant al damunt, no?, de sindicalista, i per tant de reivindicació de la capacitat també de l'expressió al carrer i als llocs de treball. En Joan Caral, que és catedràtic de Dret Penal de la UB, director del Departament de Dret Penal, Criminologia i Dret Internacional Públic, i que ens posarà, per tant, també aquesta vessant més des del dret, de què ha estat passant, està passant i pot passar en les lleis i en el dret. I la Milagros Pérez Oliva, periodista, redactora en cap del diari El País en l'edició en català, i que, evidentment, segur que ens posarà la punteta, no?, del que està passant a la premsa, on també la llibertat d'informació deriva d'aquesta llibertat d'expressió i està també tocada
els darrers anys. Comencem, saben que tenen un quart d'hora cadascú, que controlaré i després obrim torn de paraules per tothom i una mica de debat. Pues cuando quieras, Darío. Sí, empiezo. Si me ponen ahí... Ahí va. Bueno, esta fue nuestra segunda revista, pero primero quería, vamos a intentar hacerle un concepto, a ver si como argentino puedo limitarme a 15 minutos. Es algo, algo que no sé si podré. Me quitan el pasaporte. Es una catalana controlándote, sí. O sea que... Bueno, primero quería decir que yo vengo hace muchos años hablando del tema de los límites del humor. Obviamente el humor tiene límites como tiene límites cualquier relación humana, pero me gusta diferenciar el humor como expresión social, porque claro, digamos, nosotros tenemos el humor y el drama, ¿no? Obviamente el drama nos sucede, pero luego tenemos una representación, digamos, ficticia, una representación en cuanto artística que le llamamos drama. El humor lo usamos para comunicarnos y es una de las cosas más primitivas que tenemos, y primitivas no porque sea primitivo el humor, sino porque es una de las cosas que traemos ya como homínidos, que es buscar la risa del otro para ponernos en sintonía con los demás. Es igual que el bostezo, la risa se contagia porque es una manera que a nivel grupal nos pongamos en sintonía, ¿no? Entonces, a partir de eso, generamos una forma de comunicarnos que es humorística, que nos permite salirnos de la realidad mediante un chiste, mediante tal, para luego volver a la realidad, ¿no? Y por otro lado tenemos el humorismo, que es el humor llevado al terreno de la ficción. Con lo cual, yo hablo de humorismo en realidad. Digo humor porque todo el rato usamos las mismas palabras, pero en realidad hablo del humorismo, del humor como hecho profesional o hecho no profesional. Digo, porque podés hacerlo gratis, sino como representación y no como comunicación social, que creo que ahí el límite que tiene el humor en la comunicación social es el del respeto como tiene cualquier comunicación social. Es decir, yo tengo que tener una confianza con el otro para poder contarle un chiste, o tengo que lograr una empatía o una confianza con el otro para contarlo. Si yo voy por la calle y le largo un chiste irónico o tal a una persona que no conozco, pues en realidad estoy siendo un maleducado, vamos, ¿no? Entonces ese es un límite que no es del humor, es de las relaciones sociales y que tiene que ver con la empatía. Ahora, en cuanto al humor como humorismo, es decir, como representación, ahí creo que el único límite que tiene el humor es el contexto, ¿no? O sea, no puedes tú entender un chiste si no entiendes el contexto. Y voy a dar un ejemplo, por ejemplo, ¿no? Que no es del humorismo, sino que es de la vida cotidiana. Por ejemplo, la palabra maricón es una palabra agresiva que se usa homófobamente para denigrar a personas que viven su libertad como quieren, ¿no? Pero el mismo colectivo LGTB la asume y la coge de manera positiva. Con lo cual, si yo soy policía y lo que hago es hacer una ley que prohíba la palabra maricón, lo que va a pasar es que no van a ir presos los homófobos, sino que van a prohibir la marcha del orgullo gay, ¿no? Porque eso es a lo que nos tiene acostumbrado el PP, ¿no? En general. Que esto es lo que ha pasado con lo que llamamos las leyes mordazas, que son varias, no es una, que en realidad se hace después de lo de... Uy, gracias. Después de lo de Charlie Hebdo, después del atentado a Charlie Hebdo, que fue como el 11S del humor, ellos utilizan la excusa del terrorismo islámico para hacer unas leyes de protección ciudadana contra el terrorismo. Y en realidad no se usa para luchar contra el terrorismo islámico, sino para reprimir en la ciudadanía el relato, digamos, todo ataque al relato franquista que dio la derecha española, ¿no? Por eso vemos que intentan comparar el atentado a Carrero Blanco con un atentado, digamos, en democracia y un montón de cosas así. Por eso a mí mi gran preocupación es que vivimos en un mundo comunicado globalmente con las redes sociales. Y eso tiene un montón de cosas maravillosas, nos podemos comunicar, nos podemos organizar a la distancia, tiene un montón de cosas maravillosas y tiene también alguna cosa mala, como todo es paradójico, como todo lo humano, todo, cosa humana es paradójica. La cosa mala que tiene es que tiende a la descontextualización. Y para mí, como vuelvo a decir, el único límite del humor es el contexto, con lo cual la descontextualización es muy peligrosa. Por ejemplo, nosotros sacamos esta portada y en alguna universidad o en alguna charla, chicos que no habían leído la revista preguntaban con total, vamos, derecho, si no era un poco, digamos, reírse de la violación el poner el rey podría violarte, ¿no? Entonces, pues nada, tuvimos que hacer un esfuerzo de contextualización, de explicarles que en realidad el artículo 56.3 de la Constitución hace de la figura del rey una figura inviolable. Quiere decir, ahí había un juego de palabras con la propia palabra que protege al rey digamos, legalmente para ir preso, ¿no? Entonces, claro, las palabras son polisémicas y tienen varios sentidos y los humoristas utilizamos esa multiplicidad de sentidos. Entonces, si tú lo sacas de contexto, puedes creer que te estás riendo de algo tan terrible como la violación. No, lo que estás haciendo es una crítica a la Constitución española, ¿no? Entonces, bueno, no voy a pasar todas porque traje muchas imágenes. Bueno, en este caso es algo parecido. La sátira
hay que aclarar que dentro del humorismo la sátira es muy, muy particular, porque la sátira, antes que la risa, busca la crítica social. O sea, la sátira es, por así decirlo, la hermana moral del humor, no moral en cuanto a moralista de Iglesia Católica, sino moral en cuanto a que, digamos, critica lo que le parece mal de la sociedad para, de alguna manera, detrás sostiene algo que considera que es mejor o que podría haber un mundo mejor. Y en ese sentido, la sátira es más complicada a la hora de descontextualizarla, porque la sátira muchas veces utiliza la ironía. Y la ironía, según la Real Academia Española, es decir lo contrario de lo que se piensa. Entonces, muchas veces en la sátira tú utilizas como, digamos, como elemento el ponerte en la cabeza o en el discurso de, llamémosle retóricamente, del enemigo. Muchas veces tú te disfrazas de facha para hacer un chiste y representar lo que ellos no se animan a decir, digamos, ¿no? Entonces, por ejemplo, en este caso, pasó en internet que nos empezaron a criticar por el hecho de poner un desnudo en tapa, y claro, y decíamos, es muy fuerte, porque lo único que hemos hecho es una portada de interview que le hemos cambiado la cara. Con lo cual ahí mismo hay una crítica, digamos, ¿no? Entonces, si tú lo descontextualizas, puedes creer que nosotros estamos utilizando un desnudo para vender revistas, y no es así. O sea, nosotros lo que estamos haciendo es diciendo que ahora la infanta, cuando la descubren con toda la corrupción, queda desnuda delante de la gente, ¿no? En este caso es algo parecido. Pusimos la imagen de la infanta y decía, hija de puta, ¿no? En realidad nosotros decíamos, ¿qué insulto le diría a la gente? ¿Qué insulto es el insulto que le diría a la gente cuando se entera que una persona que le estamos financiando su vida nos roba? Y empezamos a preguntarle a todas las colaboradoras y colaboradores, y todas decían a la primera, mandamos un mail, y todos decían, hija de puta. Entonces, bueno, pues pusimos hija de puta. Claro, si tú abrías la revista, en realidad decía, hija de los reyes de España, imputada. Pero al cerrarla quedaba hija de puta. Eso es lo que nos salvó de ir presos, ¿sabes? Pero claro, si no comprabas la revista y la abrías, que por cierto, nosotros lo que hicimos fue mandarle a la Casa Real la revista con certificado esto de que te tienen que firmar que la han recibido. Y la recibieron, sí, la recibieron. Bueno, esta no voy a explicar nada. Esto pasó algo parecido. Si tú no esta tapa la sacas de contexto de lo que pasó en aquella época, dices, Rajoy ha muerto. Pues es que tiene gracioso, Rajoy no ha muerto. Bueno, digamos, esto se ofendió mucho Intereconomía, dijo que teníamos que ir presos. Esto fue una doble broma. La broma fue que el país había sacado en portada que Chávez había muerto, con lo cual es terrible que uno de los periódicos referentes del castellano, digamos, del idioma, porque en toda Latinoamérica es un referente el país también, hable de un presidente latinoamericano como muerto cuando no lo está en portada. Que no compruebe esa noticia es terrible. O sea, que no haya renunciado al director es tremendo también. Me pregunto si hubieran hecho lo mismo con Merkel, por ejemplo. Si hubieran publicado la muerte de Merkel. Entonces, en eso también se ve cierto clasismo con respecto a la relación de los mandatarios europeos con los latinoamericanos en cuanto a comprobar una noticia. Entonces nosotros dijimos, bueno, pues si ellos ponen que Chávez ha muerto, nosotros también vamos a poner que Rajoy ha muerto, aunque no lo comprobemos. Total, no pasa nada. Si el país lo hace, es nuestro diario de referencia. Si no tienes ese referente, no entiendes por qué has puesto Rajoy ha muerto, digamos, ¿no? Bueno, aquí en este empieza la yihad, era porque veíamos que todo el mundo estaba acojonadísimo con el islamismo, súper acojonado con el islamismo, y creo que muere más gente de accidente de tráfico en España que de atentados islamistas. Y a nosotros lo que nos acojonaba es que venía la Semana Santa y en Sevilla se iba a llenar de gente del Ku Klux Klan cargando a la Virgen, ¿no? Y entonces veíamos que la única diferencia que había realmente entre el islamismo y el cristianismo es que el cristianismo ya, para el cristianismo ya no era guay matar gente, pero hasta hace muy poco era súper guay. O sea, recordemos que el Papa Juan Pablo II le dio la comunión a Videla mientras desaparecía 30.000 personas. No estoy hablando de la Edad Media, estoy hablando de los años 70 y 80, cuidado. Entonces decíamos, bueno, pues si simplemente se le... Nada, ahora no está de moda, pero por ahí 5 años vuelve a estar de moda y el cristianismo vuelve a ponerse a full. Yo estoy muy a favor, ¿eh? Porque, coño, nos están ganando en cuanto a portadas de prensa, ¿no? Los islamistas no podemos permitirlo. En este caso fue también por la cantidad de casos de abusos infantiles de la Iglesia Católica, que toda la gente dice, no, eso es algo anecdótico, es algo anecdótico. Algo anecdótico no. Si en Coca-Cola hubiera esa cantidad de abusos infantiles, quemábamos la Coca-Cola, ¿no? Pero como es del Vaticano, resulta que pasa que son algunos casos aislados, ¿no? Entonces, claro, lo mismo, si tú no sabes lo que ha sido noticia en ese día, no puedes entender esta portada porque te parece que te estuvieras riendo de las víctimas de violación del abuso infantil, y no es así, digamos, lo que te estás haciendo es una metáfora chunga, bruta, sobre lo que está pasando. Yendo más rápido, bueno, esto fue por el atentado en Londres la otra vez,
que pusimos a los Beatles atropellados en Abbey Road. Una cosa, esto ya era porque sí. Aquí, por ejemplo, esto es una tira de un dibujante argentino, Gustavo Salas, que publica en Página 2, el diario donde yo publicaba, que es el diario de izquierdas de Argentina. Hay que aclarar que el perfil, digamos así, en Argentina de la izquierda, es que sabéis que somos una sociedad hecha de inmigrantes, de los cuales muchos son judíos, y todo el judaísmo laico pertenece a la izquierda, digamos. Es, de hecho, el director del periódico judío, uno de sus periodistas más importantes, Verbinsky, también. Entonces, él hizo este chiste, que era que Hitler llevaba a Auschwitz a un pincha, para que se divirtieran, que se llamaba David Guetta, ¿no? De David Guetta. Bueno, pues claro, fuera del diario Página 11, que todos saben quién es Gustavo Salas, esto empezó a correr por redes y se incendió y empezaron a hacerle manifestaciones. Hubo asociaciones de judíos uruguayos, chilenos, que no sabían lo que era Página 12, llamándolo nazi, le hicieron scratch, amenazas telefónicas. Eso pasa por la descontextualización. Ahí fue, esto ya fue como hace 10 años, empezamos a ver el peligro que tenían las redes. El peligro que tenían las redes. Porque si tú no sabes en qué periódico ha salido, puedes creer que este tipo es nazi, y no es lo mismo que este chiste salga en una revista skinhead que salga en el periódico Página 12. Lo mismo pasa aquí, por ejemplo, con la revista Barcelona, que es la revista como satírica argentina. Sacó, por ejemplo, claro, había todo un conflicto por el tema de la inmigración. En Buenos Aires, digamos, en Buenos Aires, la inmigración suele ser paraguaya o boliviana. Y entonces, claro, como en Buenos Aires somos todos hijos de inmigrantes, pues, lavamos como de europeitos, y los pobres son indígenas. Pero siempre a la hora de que viene, se recuerda los 500 años de la llegada de Colón a América, salen en Buenos Aires todos, eso fue una masacre, pero luego al pobre de verdad que es indígena es un negro de mierda, se le llama negro, digamos, un negro de mierda, tal, ¿no? Es como si hubiera una diferenciación. Entonces la Barcelona no estaba criticando obviamente a la inmigración boliviana, sino que estaba haciendo un cinismo sobre eso. Si eso lo quitas, si no conoces ese contexto, pues te pasa lo que acabo de hablar. Entonces, bueno, esto es lo mismo, ¿no? Putazo significa maricón, ¿no? En tal. Entonces, por ejemplo, esta, por ejemplo, fue una de las portadas más polémicas de la revista Barcelona, que si no conoces la revista Barcelona, que Ingrid Beck, su directora, que es gran amiga y maestra, es una de las que más se ha movilizado, digamos, con las marchas de mujeres, el Ni Una Menos y tal, ella es como la cara más visible porque tiene programa de radio y tal, ¿no? Pues pasó que una chica down fue violada en Argentina, quedó embarazada, y en Argentina es ilegal el aborto. Entonces pidieron las asociaciones de mujeres, entre las que está la revista Barcelona ahí muy implicada, que, por supuesto, le dejaran abortar a la chica porque se quedó embarazada de su violador, ¿no? Y es una chica down, todo un tema muy trágico. Resulta que, claro, toda la derecha dijo que no, de ninguna manera, cómo se iba a aprobar una ley del aborto, que eso era terrible, ¿no? Que cosa más tal, no sé qué. Entonces lo que hizo la revista Barcelona fue, en realidad, poner el pensamiento que estaba detrás de esa cosa reaccionaria en una portada, que era que cada vez más, bueno, en Argentina se dice mogólicas a las down, no mongólicas, sino con G, para diferenciarlas de las que vienen de Mongolia, ¿no? Entonces, decían, cada vez más chicas down se dejarían violar amparándose en una ley blanda del aborto, ¿no? Entonces, claro, no es que la revista Barcelona opina esto, es que la revista Barcelona lo que está haciendo es intentando poner en letras lo que está detrás del discurso de esos jueces. Claro, si tú no lo sabes, ves esto y dices, pero qué barbaridad, ¿no? Pero qué barbaridad. Entonces, ahora voy a resumir porque ya me debe quedar poco, ¿no? Sí, vale, 5 minutos. Vamos a resumir. Vale, genial. Me la habían escrito. Menos mal que sé leer. Bueno. Bueno, entonces, ¿cuál es el concepto? Me parece que en estos tiempos hemos llegado a un punto de descontextualización en las redes y de narcisismo muy grande, ¿no? En el sentido, lo hablábamos antes, yo muchas veces mando tweets para que me hagan retweets, digamos. O sea, todos somos demagogos en las redes, ¿no? Entonces, y hay cosas que por ahí no tengo opinión, hay cosas que no tengo ni idea qué opinar porque son complejas, porque no tengo la suficiente información, y opino igual más o menos de lo que opinan todos los que yo sigo, porque sé que entonces eso me va a dar un montón de retweets y voy a subir en seguidores y tal. Entonces está muy bien, es algo casi frívolo, que está muy bien. El problema es lo siguiente, una vez que los medios de comunicación se vuelven digitales, tienen que competir con un montón de información que hay en blogs, redes y tal, y tienen que dar información constante, y muchas veces no hay información constante ni hay tiempo de poder abordar una información constante. Entonces lo que hacen, y lo pueden ver en los canales de televisión, es tomar lo que pasa en las redes sociales como contenido.
Entonces, si en las redes sociales se ha puesto de moda un tema y hay un montón de gente que en realidad a nivel poblacional, por ahí es una cuota muy pequeña, que opina una cosa, lo elevan al nivel de noticia. Como lo elevan al nivel de noticia, eso se expande y de pronto todos o nos indignamos o, no, o al revés, o nos solidarizamos con algo que por ahí no era noticia, que por ahí solo fue una cuestión de las redes. Pero entonces, al darle ese valor, están convirtiendo algo que en realidad es muy narcisista y muy poco, digamos, muy poco, no, poco serio diría, porque en realidad ya nadie está buscando en enciclopedias antes de escribir un tuit, digamos, ¿no? Lo están elevando a nivel de noticia y eso está convirtiendo en una opinión pública. Con lo cual, ahora me parece que nuestras propias opiniones conllevan una responsabilidad mucho mayor que antes. Porque en el fondo las redes sociales son como estar en el bar. Pero ahora lo que decimos en el bar se eleva a los canales y a los periódicos. Con lo cual a mí lo que me asusta es que como estamos todos casi obligados ahora a opinar todo el tiempo de todo, y queda muy mal que digas que no tienes información para opinar de algo, opinamos todos y eso genera unos índices que se convierten en noticia y eso es utilizado por los políticos para hacer, por ejemplo, leyes como las leyes Mordaza. Con lo cual, el peligro que a mí me parece más con respecto a la censura es que estamos creando, a través de esa cosa narcisista de la opinión no informada, un caldo de cultivo para la censura y un caldo de cultivo para que se empiecen a recortar la libertad de expresión. Y ese es el primer paso para que, de alguna manera, se empobrezca aún más la democracia. Con lo cual, hay una ya termino, dos frases. Hay una frase americana popular que dice sobre un hecho hay millones de opiniones, pero sobre ese hecho hay solo una verdad. Entonces, si no empezamos a educar que la opinión no se trata solo de una libertad individual, sino que conlleva la responsabilidad de una búsqueda de la verdad, entonces vamos a estar creando un montón de gente que se cree por tener derecho a opinar de todo, todo el tiempo, y eso va a crear un caldo de cultivo para que nuestra democracia se empobrezca aún más. Y como último, entonces quería leer una frase de una de mis filósofas preferidas, que se llama Alenka Supansik, que lamentablemente no está traducida, muy poco traducida, en un libro sobre la comedia, que para mí es el mejor filosóficamente hablando sobre la comedia, que dice lo siguiente: la cuestión no es qué contenido se somete a tratamiento cómico, si la Madre Teresa, si Lenin, si el machismo, si el feminismo, si la institución de la familia o la vida de una pareja homosexual. Lo importante, la cuestión importante, es el modo de procesamiento cómico mismo. Tenemos que considerar y aceptar el aspecto material, físico, concreto y humano de las cosas, que es lo que marca la buena comedia. Todo falla, todo puede fallar, todo es humano. De lo contrario, si no aceptamos esto, nos veremos arrastrados a una peligrosa irrealidad abstracta, al extremismo e incluso al fanatismo. Nada más, he terminado. Ay, gracias. Esto es porque soy extranjero y vosotros sois de izquierda, ¿no? Esto. Perfecto, Dario. Bé, doncs, Aina, toc, em sembla que si l'argentino s'ha ajustat a temps, ho teniu ara allò complicat, eh? Els altres per no fer-ho. Déu-n'hi-do. Jo crec que, entre altres coses, el que està comentant el Dario ara és el fet que s'està creant un nou marc mental en el que certs conceptes o certes paraules es perverteixen i es doten de significats diferents. I això és perillosíssim. Perillosíssim. Mireu, el dret a vaga sempre ha estat qüestionat, no és una novetat d'ara. I no només pel que significa, sinó a més també ha sigut qüestionat en termes de si era útil, si no ho era, si servia per alguna cosa, etc. Jo crec que en els darrers anys encara s'ha qüestionat més aquest fet. Jo crec que, per exemple, ahir hi havia una notícia que posa de manifest precisament que el dret a vaga segueix sent útil, perquè diguin el que diguin, és útil, molesta i a més produeix canvis. Mireu, ahir Deliveroo va fer fora a més de 13 treballadors. I els va fer fora bàsicament perquè públicament es van posicionar al voltant d'anar a la vaga en un sector que els estan precaritzant i que estan en unes condicions absolutament inacceptables. Doncs els van fer fora, pel simple fet que s'estaven posicionant precisament d'anar a la vaga. I és que, com us deia, una vaga molesta i una vaga produeix canvis. I no és casualitat que hagi existit una persecució superior, per dir-ho així, en aquests últims anys, precisament en el dret a vaga. No és casualitat que durant aquesta crisi, a la qual hi ha hagut un augment de la desprotecció, un augment de la precarització, un augment també de determinats tipus de privatitzacions, per tant, un increment també de la protesta, del carrer i de les vagues, no és casualitat que sigui precisament ara que surten amb la retaïla de la vaga. I és que necessiten reprimir la protesta social, i aquí està el rerefons. Per això, quan van fer la seva reforma, en aquest cas laboral, reprimien, per exemple, la negociació col·lectiva.
efectiva, que és l'element que la pràctica ens permet que no estiguem sols en el despatx del jefe, sinó que ens puguem organitzar col·lectivament. Per això, quan han tingut l'oportunitat, han rescatat un fòssil tardofranquista, que és l'article 315.3, que m'hi entretindré després d'explicar-vos ben bé què és, que la pràctica el que permet, bàsicament, és encausar sindicalistes pel fet de ser-ho. Perquè, en el fons, el que hagis fet no importa realment. L'important és encausar a la vaga i és encausar, en aquest cas, doncs, a les organitzacions que promouen la protesta. Això és el més important. Hi ha un marc de la repressió, perquè necessiten tenir un marc que legitimi a la pràctica unes polítiques que serien inacceptables en qualsevol marc normal mental. Per tant, necessiten legitimar-ho. I com ho fan? Doncs portant-nos cap a l'odi de determinats col·lectius, perquè és, d'entrada, de lo petit cap a lo gran sempre és més senzill. Si tu d'entrada et diguessin que tots els treballadors són una panda doncs, de vagos, tu diries, home, no, jo també soc treballador, jo no soc vago. En canvi, si vas a poc els vas portant de forma atomitzada, doncs tots a poc anem entrant en aquest nou marc mental en el que ens van arrastrant. D'aquesta manera, en els últims anys ens han ensenyat a odiar col·lectius determinats. Van començar, per exemple, amb els funcionaris. Ens explicaven, a més, doncs, ridiculitzant, no? Allò de, pues, de finestreta en finestreta, pues, que eren una panda de vagos i maleantes, que no servien absolutament per res, que se'ls podia substituir sempre i per sempre, que això era, bueno, un atraso. Després van venir els mestres, perquè resulta que tenien intencions terribles de fer vacances, per exemple, no? Cosa que és inacceptable. I van començar i van continuar per aquí, criminalitzant, en aquest cas, les vacances. Van venir els miners, també, i ens van explicar que eren una panda de gent subvencionada, absolutament anacrònica, que no eren d'este món. Ens van explicar que, a més, doncs, que no, que eren gent bruta i ens ensenyaven fotos tremendes a les que, a més, ho associaven també a violència, com o no, per acabar de fer el pack perfecte perquè les senyores a casa seva doncs, agafessin por d'aquests senyors. Després ens van venir amb els controladors aeris. Aquest era fàcil. Aquest era fàcil perquè és fàcil d'empatitzar doncs, amb gent que cobra uns grans salaris. Però, en el fons, el que t'estaven dient és que és un privilegi cobrar un bon salari. En el fons, aquest era el missatge de fons. I va quadrar, la cosa va funcionar. És a dir, d'un dret passa a ser privilegi. Aquí la perversió del llenguatge. I després, com no, la darrera han sigut els estibadors. De nou, també doncs, uns senyors que tenen doncs, la poca vergonya d'organitzar-se i, a més, doncs, mare meva, demanar i de defensar els drets que han aconseguit durant tantíssims anys de lluita i d'organització, que aquesta és la clau. La clau, al cap i a la fi, i aquí està el papa final, o sea, lo peor que de lo peor de lo peor que puede ser, és sindicalista, evidentemente, suma, és a dir, entonces ya eres Belcebú, si eres sindicalista y maestro, ya vas seguro al infierno, és lo pitjor que pot ser, però en el fons, insisteix, l'important és el marc mental en el que ens porten, en el qual ens arrosseguen a una individualització del conflicte, en el qual deixa de ser algú col·lectiu perquè sigui algú individual, et faciliten el fet que, per exemple, quan un convoca una vaga i tu estàs en una petita o mitjana empresa, que és la immensa majoria dels treballadors i treballadores de casa nostra, doncs tu miris que resulta que sou 6, 10, 15 companys, i diguis, home, és que això és una mica insolidari, no? Com vas a fer tu huelga i jo què hago, no? Faciliten aquest tipus d'excuses i de marcs mentals que a la pràctica ens porten a la supressió de drets i entendre que determinats drets passen a ser llibertats. Això sí, reconegudes en un paper i després ja t'ho fas tu per veure com l'exerceixes. Però passa de ser, insisteixo, d'algú col·lectiu, algú individual i d'un dret a una llibertat que està reflectida en un paper però que no passa d'aquí. Per tant, jo crec que hem d'entendre que la criminalització és, d'alguna manera, l'estratègia per legitimar les seves polítiques, en aquest cas, doncs, regressives, per tots i per totes, o si més no, per la immensa majoria. I és important que ho veiem així. És en aquest context en el que de cop recuperen el 315.3. És un article que neix, de fet, en el Codi Penal del 28, és a dir, en Primo de Rivera, que després el tornen a arrastrar amb el Codi Penal del 76 i que, incomprensiblement, en el Codi Penal del 95, el supercodi penal de la democràcia, per dir-ho així, doncs es recupera, es canvia, això sí, d'apartat, però es manté doncs aquest 315.3. I, evidentment, en la reforma del Codi Penal del 2015 del Partit Popular doncs es manté aquest article. Què diu? Bàsicament el que recull són els delictes de cohesió, en aquest cas doncs, pels piquets i per les empreses. El primer que hem de dir és que això és ridícul. És a dir, està equipara en aquest article piquets i empresa. És molt risible. Qualsevol que hagi, jo no dic que hagi participat d'un piquet, qualsevol que hagi estat treballant, i m'imagino que tots aquells presents, mentre s'estava, en aquell moment ja havia convocada una vaga general, sap perfectament
que l'autèntic piquet durant una vaga general són les empreses i és la patronal. Són les que durant dies t'estan dient que tu sabràs el que fas, que ja veuràs que hi ha conseqüències. És aquell piquet que et diu, que t'explica a més que allò... ja veurem si et renovem el contracte, perquè la immensa majoria, per exemple, molts estan en un contracte temporal. És aquest, és el piquet més efectiu, és el piquet de la patronal. Tot i així, el que es recupera és el 315. Insisteixo, ridícul perquè equipara. Equipara algo que no és equiparable. Un piquet als treballadors amb l'empresa no és equiparable. Però és que, a més, és anacrònic. És anacrònic perquè es refereix a un article d'en un moment determinat històric, en un context en què la vaga era bàsicament il·legal, perquè era una dictadura. En el 95, quan es torna a refer el Codi Penal, aquest article hauria hagut de desaparèixer perquè no tenia el context social ni polític que en aquell moment s'estava donant, amb la qual cosa no hi ha per on agafar-lo. Tot i així és curiós perquè el 315 comença a sonar a les nostres orelles a partir del 2012, no abans. I dius, per què? Perquè si resulta que fa tants i tants d'anys que arrosseguem el nostre ordenament jurídic, precisament ara, el 2012, el recuperem. Doncs mira, ho recupera bàsicament perquè el Partit Popular fa una instrucció per part de... És així, o sigui, una instrucció a la Fiscalia en la qual es diu, oita, hem de criminalitzar el dret a vaga, hem de criminalitzar els sindicalistes i això hem de començar a ordenar causetes. I comencen a haver-hi tota una sèrie, en aquest cas, doncs, de sobren tot un seguit de causes que arriben a ser fins a més de 300, moltíssimes. És una autèntica barbaritat per l'exercici d'un dret que és constitucional. Insisto, constitucional. No és que estigui bé o que sigui... No, és que és constitucional. Pues bé, pues per fet d'exercir un dret que és constitucional, més de 300 persones estan passant per uns penosos processos penals que en alguns casos han arribat a la presó i que molts altres, evidentment, les han condonat en aquest cas perquè no havien comès cap tipus de delicte. Mireu, en la meva experiència, com us deia, els piquets més forts que es produeixen són els de la patronal. Però tot i així, jo crec que a més hi ha una subversió de la idea del que és un piquet. Si algú en aquesta sala ha participat mai d'un piquet en una vaga general, crec que sabrà que, malgrat la imatge que ens intenten inculcar en el cervell, que és, jo què sé, que és Vietnam, que sembla que anem amb bazuques rebentant centres comercials, en realitat, la major part del temps en què un està en un piquet està esperant. En sèrio. És avorrit. Lo sé que no, claro, però això no s'expliquen, però la majoria de piquets, la majoria d'hores en un piquet són d'espera. Són d'espera i de control. Per exemple, a Barcelona, un dels piquets més importants són aquell que et poses a la porta de la sortida dels busos per controlar que efectivament els que surten són els que tu has pactat amb l'empresa en termes de serveis mínims. Casualment, sempre se les despista alguno i te ponen más de la cuenta. Per això existeixen els piquets, per controlar i per fer l'exercici del dret a vaga efectiu. És una excusa un piquet. Si no existís, no tindríem la llibertat de poder exercir el dret a vaga igual. Quan un treballa en una empresa que és petita, és impossible que pugui exercir amb llibertat el seu dret a vaga. No pot. Amb la qual necessita, per exemple, d'un piquet en el qual, per descomptat li expliqui, però dos, li doni també una excusa de cara per trucar a l'empresa a dir, oye, no puedo llegar. No puedo llegar porque resulta que me he encontrado un piquete súper violento y no me permite llegar a la empresa. També serveix per això. És, al final, no només és un element de promoció, sinó que és un element de protecció del dret a vaga efectiu per a aquells que els resulta més impossible poder-lo exercir, que és precisament a la immensa majoria dels treballadors i treballadores d'aquest país. Però és que, a més, és especialment ridícul perquè el delicte de coacció, en aquest cas, ja està recollit en el Codi Penal. Està en el 171 i en el 172. El qual vol dir que, a la pràctica, el que estem fent és tenir un tipus agravant pels piquets. És a dir, que és... li donem un punt de gravetat extra pel fet de ser piquet. El qual el que significa és que el nostre ordenament jurídic està criminalitzant, en aquest cas, aquells que promocionen i que permeten que el dret de vaga no sigui un element recollit en un paper en blanc, sinó que sigui efectiu i que sigui real. És especialment curiós quan, a més, la nostra legislació és més benigna, per exemple, amb els homicidis imprudents o amb els abusos sexuals, inclús també els de menors, que en el cas dels piquets. És especialment curiós en aquest sentit, és duríssim realment. És evident que el dret a vaga no agrada a la dreta, no només perquè doni instruccions en aquest cas a la Fiscalia, sinó perquè a més també reacciona així, per exemple, quan té l'oportunitat en l'àmbit internacional. L'any passat va haver una batalla brutal en l'àmbit de l'OIT, que és l'Organització Internacional del Treball, que una de les seves funcions més importants, entre altres coses, és que generen uns convenis internacionals que són fonamentals, especialment en aquells països que tenen un ordenament, per exemple, inferior o amb més
més dificultats en termes de drets i llibertats, bueno, pues, entre molts altres, Espanya en aquest cas pues, defensava activament que el dret a vaga sortís del conveni de llibertat sindical en el marc de l'OIT, Espanya. Això, aquest tipus de debats queden invisibles a casa nostra, no arriben, però jo crec que és bo que ho sapiguem, que no és que ells intenten dissimular-ho, però realment és que hi ha una persecució per part de la dreta del dret a vaga i ho fan aquí, ho fan a Espanya i ho fan també en l'àmbit internacional, afectant, per tant, no només els treballadors de Catalunya i d'Espanya, sinó que a més afectant a tots els treballadors, en aquest cas, en l'àmbit mundial, que es veurien afectats també doncs, per un retrocés en l'àmbit dels drets. Per això no només, sinó també perquè volíem arribar amb els drets, en aquest cas doncs, amb els deures fets, amb les manifestacions d'Airbus, que no sé si us sonen, però van ser doncs, 8 treballadors que van ser doncs, encausats per fet de participar en una vaga com a piquets, tenint en compte que a més a la seva fàbrica Airbus en un moment determinat va haver-hi una reyerta, sí, una bronca amb la policia, en la qual van arribar a disparar, de veritat, és a dir, bales de foc de veritat, van arribar a disparar bales de policia, qui va intentar retenir perquè no hi hagués una autèntica bronca, van ser precisament en aquest cas doncs, aquests companys, com que van ser els que van repartir els DNIs a la policia, doncs van ser els que després doncs, la policia va trucar per encausar-los. Bueno, doncs en aquests companys, els 8 d'Airbus coneguts, que evidentment després doncs, la seva sentència va caure, com no, es va coincidir pròximament cap al febrer. I nosaltres volíem arribar amb els deures fets, en aquest cas doncs, des d'en Comú Podem, aquelles manifestacions, i no volíem arribar aquell dia i dir-los simplement doncs, que estàvem amb ells, que a tope con Airbus i que el que fes falta i que... Ahí estábamos nosotros. Nosotros podíem arribar allà amb una proposta legislativa registrada ja en el Parlament, en el qual no només s'eliminés aquest tipus d'agravant pel fet de ser piquet, sinó que a més es reconegués la realitat d'aquest país i és que hi han d'haver-hi sancions superiors a les empreses, que són les que realment estan dificultant l'exercici d'un dret fonamental com és el dret a vaga, i tres, a més doncs, que hi hagués una reparació, en aquest cas, doncs, de cara cap a aquelles persones que han passat per aquests processos injustos i que la majoria, doncs, evidentment, han anat caient perquè no han comès cap tipus de delicte. I aquest, tinc el gust o l'orgull de dir-vos també que a més doncs, aquesta proposició de llei la vam portar no fa gaire en ple del Congrés i que la vam guanyar. El qual vol dir que ara mateix doncs, està, ara està bloquejada, però està sí dintre del Congrés dels Diputats, vol dir que la Càmera insta en aquest cas doncs, a seguir debatent sobre aquest tema, el qual vol dir que tindrem l'oportunitat de poder canviar aquest injust article i poder garantir no només que aquells que han passat per aquests processos doncs, no en tornin a passar mai més, sinó a més també doncs, poder garantir un dret més efectiu cap a la vaga que, insisteixo, és un indicador de la qualitat democràtica dels països a dia d'avui. I moltes gràcies, ho deixem aquí. Don Joan, tot teu. Molt bé, moltes gràcies. Bé, o sigui, com corre això. Jo el recomano, i així m'establiria estar aquí avui, que llegeixin l'informe del síndic de Greuges sobre l'estat de la involució dels drets a Catalunya i a Espanya. No perquè jo hagi participat molt limitadament en aquest informe, sinó perquè realment jo crec que dona una visió bastant coenta del que passa. Aquí abans s'ha parlat de marc mental. El meu marc mental quin és? Doncs la Constitució, oi? En aquests moments que parla de Constitució. Estat social i democràtic de dret. Fixeu-vos que amb totes les declaracions dels nostres polítics, és molt llarg, eh? Estat social i democràtic de dret. El social, òbviament, ha caigut, allò de l'economia social de mercat i tot allò, ha caigut. Lo democràtic, que són les garanties reals, també ha caigut i només queda estat de dret. Això no seria preocupant si no fos perquè els que parlen d'estat de dret són els mateixos que amb el franquisme parlaven d'estat de dret i que el franquisme no és estat de dret. Clar, les paraules són polisèmiques, poden aixoplugar múltiples conceptes, però clar, context. Llavors, quan a Espanya em diuen és un estat de dret i tot el més que diu la Constitució que tothom branda, o que branda en contra, en lloc de per integrar, per brandar-la com una destral, el que hagi desaparegut social i democràtic a mi em preocupa, perquè això està administrat pel que es deien que el franquisme era un estat de dret. Diran, bueno, són coses d'aquests vells rockers que no s'acaben de morir mai. No! Quan a l'any 64 la Comissió Internacional de Juristes, amb l'únic dictamen que està esgotat,
una versió més aviat liberal-conservadora, seu a Ginebra, o sigui, molt abrandada en quant anar amb còctels Molotov a la cartutxera, tampoc. Diu, Espanya no és un estat de dret. Si el poden trobar al Col·legi d'Advocats, nosaltres el llegíem, quan érem estudiants el llegíem perquè era l'únic que havia a Barcelona. Però és l'únic dictamen d'aquesta Comissió Internacional de Juristes que està esgotat. Curiós. Llavors, el govern espanyol va contestar. Va contestar amb un delicte, perquè va fer un opuscle, després diré el títol, que, d'acord a la llei de premsa i impremta de l'època, no tenia ni autor ni dipòsit legal. Eren propagandes il·legals. Alguna cosa, els que estan aquí se'n recordaran del que eren les propagandes il·legals i la quantitat de sentències que el TOP havia posat per propagandes il·legals. O sigui, l'editor va ser el Ministeri d'Informació i Turismo. Qui era a l'època el ministre d'Informació i Turismo? Manuel Fraga Iribarne. En 65. Vull dir, no cal anar a la Viquipèdia, vull dir, està aquí a la memòria. Llavors, quin era el títol de l'opuscle? Espanya sí és un estat de dret. Per tant, quan a mi em treuen d'estat social i democràtic de dret, social i democràtic, m'entren esgarrifances. Això en boca d'un polític anglès, d'un polític francès, fins i tot d'un polític nord-americà, del rule of law, no m'espantaria. Com sempre, podem tenir divergències polítiques i jurídiques i hem d'estirar més cap aquí, més cap allà, però clar, aquí quan diem estat de dret, estat de leyes, que no és el mateix, estat de leyes, que no és el mateix, i leyes hechas por mí. Pel tema, si fos de lleis, encara, però són marca de la casa. Clar, i aquest context, aquest marc mental, és el que ens ha portat avui. Amb una diferència substancial. Sota el franquisme hi havia molts delictes, hi havia molta persecució de delictes per injúries i calúmnies, és a dir, la llibertat d'expressió frenada pels particulars. Jo recordo algunes sentències del Tribunal Suprem que dic, clar, el límit absolut de la llibertat d'expressió és l'honor de les persones. Recordo el cas d'un farmacèutic de Granada, un tema amb absolut polític, que era un xoriço integral. Tenia dues farmàcies, no, això, el típic diari de províncies que fa la recerca, tenia dues farmàcies i només facturava per una. Normal, normal. I això es va publicar. El Tribunal va arribar fins al Tribunal Suprem i el Tribunal Suprem el va condemnar perquè s'afectava el dret a l'honor. Clar, amb un estat social i democràtic de dret, el canvi és total. S'inverteixen. Per què? Perquè quan el constituent regula dret de llibertat d'expressió, que el reconeix, perquè diu, se reconocen los derechos, és a dir, que són drets preexistents que estan a la societat. Llibertat d'expressió, els liberals clàssics, expressió, reunió, manifestació, i ara els que m'han afegit, participació política, educació, etcètera, etcètera, la salut. Ja sap que això portarà problemes. Quan el constituent crea el dret de manifestació, ja sap que de tant en tant es faran manifestacions al Passeig de Gràcia o a la Castellana o a Bilbao, allà sota el Crist aquell que tenen allà tan maco. Clar, perquè com ha dit la jurisprudència constitucional i sobretot del Tribunal d'Estrasburg, la partició política exigeix el no monopoli per part de les institucions de la participació política, que el carrer és el fort idoni de la participació política, per exemple. Què ha dit respecte a la llibertat d'expressió? Ha dit una cosa similar, que la llibertat d'expressió és necessària per la formació d'una opinió pública lliure en una societat democràtica, és a dir, en una societat sana. Per tant, quan es reconeix la llibertat d'expressió, ja sabem que la llibertat d'expressió molestarà, posarà per gent, públics i privats, persones físiques i institucions públiques o privades, clar que sí, clar que sí. Per això jo ho sap, i això està, diguem-ne, com està descomptat. Per tant, l'àmbit de la llibertat d'expressió és molt, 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 molt ample. Fins i tot, malgrat el que diu el Tribunal Constitucional, que no s'ha llegit, perquè segurament no li han arribat sentències d'Estrasburg, abasta l'insult. Abasta l'insult. I no amb temes còmics o humorístics o satírics. No, no. Jo puc dir, és un xoriço. Després del meu article poso... Per què? Perquè la llibertat d'expressió no està limitada per dues coses que molta gent creu que està limitada. Pel bon gust i l'educació.
perquè llavors sabia que els tribunals de justícia, que en el fons són els que han de jutjar això, serien acadèmies de corte i confecció o la Direcció General de Belles Artes. O clar, perquè llavors miri vostè, el que diu és veritat, però és poc sofisticat, eh? Vull dir, la rima no és correcta. 3 mesos de multa. Clar. Perdoni. Primer, si és veritat o mentida en quant als fets. I respecte a les opinions, clar, les opinions, o sigui, els fets jo puc dir si aquest senyor o aquesta senyora han robat o no, això és un fet. Abans, si jo demostro, fins on sigui amb la meva esfera, que això ja està també calibrat, ho tenim bastant, no cal portar les proves, no cal portar allà el botí que s'ha robat, eh? Però és un fet, llavors jo puc raonablement demostrar amb una mínima diligència que jo m'he preocupat de dir allò, cap problema. Clar, diferents són els judicis de valors. Que els judicis de valors no són demostrables. Si un polític, per exemple, o un administrador d'una gran companyia, per exemple, algú del Banc Popular, posem per cas, diem que és capaç o incapaç, clar, un senyor que porta un banc a la fallida i s'emporta 14 milions, capaç per emportar els 14 milions ha estat, per dirigir el banc no. Però clar, però això és la meva opinió. Això és la meva opinió. A casa seva segur que creuen que és un tipus fantàstic. Però per mi, i que no sóc accionista de cap banc, però, i molts accionistes que han depositat legítimament els seus estalvis allà, molt capaç no el creuran, em sembla. Eh? Un banc que va perdre 2.000 milions diaris l'última setmana. Clar, però això és un... Això és una, la pèrdua és un fet, però el que jo qualifiqui és capaç o incapaç. Tenim un altre exemple absolutament lamentable, perquè la persona que ara diré que va emetre aquesta afirmació és lamentable, tot ell. El ministre Montoro va dir que ojito con meterse con su antiguo despacho. Que ell estava mirant fins a on arribaven, que fins ara s'havien condigut, però que estava esperant que es fessin un pèl per carallar-se contra els periodistes que informessin del seu antic despatx. Clar, el seu antic despatx que ell va crear, òbviament ell, quan va ser tornar a ser ministre, es va esborrar, però això amb aquest aspecte, l'aspecte formal de complir la llei és obvi, vull dir, t'esborres de la societat, eh? Però clar, es veu que quan entra en aquest despatx jo no he tingut la sort, perquè jo no tinc interessos, per exemple, com el joc, que el principal despatx de muntar el joc a Espanya és el seu despatx. Jo, com no tinc interessos del joc, no jugo ni les travesses, doncs clar, no tinc interessos en el joc ni en aquell despatx, sinó els hi diria. Però sembla que està presidit per una gran estàtua del socio fundador, que és a dir, el senyor Montoro. Clar, això és un reclam. A quin despatx vaig? El del ministro. Des del punt de vista dels altres despatxos, és competència deslleial. Pas que altres despatxos també tenen fotos. I hem entrat al mercat de les fotos, no? Però clar, si vostè no té res a veure amb aquest despatx, a la memòria potser del despatx que es fa, doncs, va fundar tal, eh? Com aquests despatxos surten a les pel·lícules americanes, Mackenzie, Williams, senyor no sé què, i el senyor Mackenzie va morir fa 70 anys, però els despatxos continuen així. Això no passa res, però clar, que el despatx tingui la foto del ministre fundador i el ministre estigui 3 carrers més allà, però segons el que dieu, em creiré contra vosaltres. O sigui, amenaçar. Amenaçar. Eh? O sigui, cuidadín. Clar, això lliga també amb un altre tema important, amb un altre tema important, que forma part... Espera, comprovo. Sí. Forma part d'un altre tema important, que és una cosa que sentim molt. I fins i tot l'hem pogut dir nosaltres i és una demostració del poc nivell democràtic que tenim. En general, eh? Perquè està molt bé criticar les institucions, però també de vegades ens hem de mirar nosaltres mateixos. Mm-hmm. És que jo això no ho tolero. És que jo això no aguanto. Per tant, contra aquest, el que sigui, A, no suporta B, per tant B ha d'anar a la garjola. Clar, això seria lògic, evidentment no en un estat social i democràtic de dret, seria lògic si existís el dret, que ja els dic, no existeix, del dret a no sentir-se ofès. És un dret negatiu, eh? El dret a no sentir-se ofès, aquest dret no existeix. Per què? Perquè la vida en societat comporta constantment fregades amb els altres. De tota mena. Per exemple, el que fem tots, anar a comprar el diari, baixem del cotxe, és que és un minut.
i no deixes sortir un senyor que vol sortir a aparcar. Això és un delicte de coaccions. O clar. O el que estàs allà a la dutxa de la platja, que vols treure la sorra, tal, i ve un... És que me'n vaig! I es cola el primer. I els altres que estem allà esperant de decorat, com les palmeres al costat de la... Bueno, no hi ha el dret a no sentir-se molestat, a no sentir-se ofès. Això demostra que és un país amb bastanta poca corretja, amb molt poca corretja culturalment. Culturalment. La prova és que s'han de veure, per exemple, quines són les televisions autonòmiques encara que fan programes humorístics i quines no. Per exemple. Aragó i Catalunya. Per exemple. Per exemple. No, això denota, vull dir, un país amb poc sentit de l'humor, amb poc sentit del nivell de tolerància respecte a la discrepància, és perillós. Per què? Perquè el que aquí estem, que és lo greu i és una constant de la política espanyola, és castigar la dissidència. Jo tenia un professor de dret civil que deia unanimitat d'un. I és el pensament únic. Vull dir, el dissident està mal vist, sigui dissident sexual, dissident polític, dissident gastronòmic. Diu, aquest és vegà, un tio raro, no? Aquest va amb bici en lloc d'anar en cotxe, un tio raro. No? Amb les nostres relacions socials habituals, vull dir, som molt poc tolerants amb el diferent, amb la dissidència. Després una cosa, clar, segons quina gent, després amb educació i tot això, comprenem que això no pot ser i fins i tot doncs, que us estimo negres, us estimo immigrants, us estimo homosexuals, us estimo vegans, però això costa, no és de mena. Això és, clar, i això es produeix amb aquest context que fa que aquest context ara, administrat com està administrat, per la part més reaccionària que hi ha hagut en temps a la història d'Espanya, fa que l'ambient sigui bastant asfixiant. L'Audiència Nacional, que sortosament ja no té terrorisme, no té el que queda abans, però sortosament no tenim el terrorisme d'ETA ni del Grapo, està jutjant ara tuits de fa 15 anys, o frases de fa 15 anys, o fa 10. Tenim 22 causes per delictes d'expressió a l'Audiència Nacional. Per coses que, si jo dic la paraula carrero, o dic general tal, o dic... La gent no sap què és, això. Sense medir, per exemple, quina repercussió ha tingut. Vull dir, estem en un moment de clara involució perquè el país, en lloc de donar amb els moments de crisi el millor de si mateix, Espanya està donant el pitjor de si mateix. Dic oficialment, institucionalment. Una altra cosa és la gent, que hi ha gent com tot arreu, hi ha gent molt maca, gent estupenda i que fa coses. No? Llavors, en aquest context, la llibertat d'expressió ja no és la llibertat d'expressió que es media amb un estat social i democràtic de dret. Està medida amb un estat de dret que administrat per la dreta extrema que tenim ara és l'estat de l'opuscle del senyor Fraga de l'any 1965, Espanya si és un estat de dret. I procuro no passar-me de l'hora. Vale, molt bé. A Postilla, recomano que aneu a veure, si la fan, les cloques d'interior. Ho recomano molt vivament. Milagros. Molt bé. Bé, doncs... S'ha parlat fins ara d'aspectes bastant diferents. Jo em centraré molt més en la llibertat d'expressió des del punt de vista de la comunicació, estrictament. El Joan ho han començat a tractar en parlant de com la llei Mordaza i les penes que està, o les causes que estan a l'Audiència Nacional afecten, de fet, aquest dret fonamental. De totes maneres, voldria contextualitzar una miqueta, perquè a vegades, segons com parlem, donem la impressió de que la realitat és una i la realitat a vegades no és com aparentment la presentem. Per entendre'ns, problemes de drets d'expressió i de persecució a Rússia, que maten periodistes. A Turquia, que porten a la presó a la gent que està, diríem, que està en activitats d'informació, de fer una informació lliure i normal. No? Per tant, aquí no tenim pròpiament un problema de llibertat d'informació o llibertat d'expressió. Formalment està reconeguda i
podríem evolucionar cap a models molt, molt diferents. Cuidado, perquè hem vist l'evolució que hi ha hagut en altres països, no? I per tant, quan des de Reporters Sense Fronteres, per exemple, plantegem quines actuacions fem a nivell mundial, doncs no ens preocupem tant d'Espanya com de tutelar periodistes que estan a la presó i que estan amenaçats de mort a Txetxènia, a Rússia, a tants llocs, diríem, no? Per tant, jo crec que això és important que ho tinguem en compte. Ara, dit això, com estem nosaltres? Estem millor, estem pitjor? Com evolucionem? I la veritat és que hi ha, com han dit els meus companys de taula, motius de preocupació. Motius de preocupació perquè les limitacions que tenim a la llibertat d'expressió i al dret a la informació són limitacions que no venen, que no es presenten com la cavalleria rusticana que es venen aquí a agafar-nos i se'ns emporten, diríem. No, és més civilí, és el que explicava l'eina de com es conceptualitza el dret de vaga, com es conceptualitzen les coses i després com s'enmarquen certes actuacions penals que eren impensables. És a dir, que pogués anar a declarar algú per dir que per fer una truita cal trencar ous o que pogués haver d'anar a declarar algú per dir que Carrero Blanco ha volado, doncs, francament, això pensàvem que ja no s'hauríem de trobar en aquesta situació. Per tant, hi ha, evidentment, una involució. Però a mi el que em preocupa, a part d'això, és el clima en general que està portant a restringir el que per mi és fonamental, que és la llibertat d'expressió, per suposat, però per mi és més fonamental encara el dret a la informació. I jo em centraré en el dret a la informació, perquè penso que en una democràcia el dret d'expressió, pues, òbviament, és molt important, però el dret a la informació és fonamental també perquè sense una informació de qualitat i fiable no es poden prendre bones decisions. Ni el Parlament ni la ciutadania pot participar bé, ni es pot fer idea de la realitat adequadament. I això és molt important perquè la primera manipulació de tot consisteix en manipular la realitat i fer creure allò que no és. Per tant, estem en un context en el que gran part de l'acció política utilitza com a eina d'intervenció la manipulació de la realitat per canviar el que se n'ha dit fins aquí els marcs conceptuals, per fer percebre les coses d'una manera determinada que va bé a determinats interessos econòmics o socials que s'estan defensant i que no apareixen com defensats, diríem, sinó que és una acció indirecta. Llavors, des d'aquest punt de vista, la pregunta que em faria és: està a Espanya ben reconegut el dret de a rebre una informació veraç, perquè no és només rebre el dret a rebre informació o el dret d'informació. El dret d'informació no el tenen els mitjans, el dret d'informació és de la ciutadania. Però a més hem d'acotar-ho més i hem de dir, té la ciutadania espanyola una informació veraç que li permeti prendre decisions ajustades i governar la seva vida i la seva societat amb bases objectives i amb bases reals? Llavors aquí és on tenim un problema. Aquí és on tenim un problema. Primer, per diverses raons. Hi ha un problema cultural de l'evolució del concepte de dret a la informació en els últims anys i després hi ha problemes estructurals. Els problemes filosòfics o culturals tenen a veure amb una idea que es va estendre molt a finals dels anys 60-70, sobretot als Estats Units, certes corrents del periodisme i de la cultura que venien a defensar que no existeix la veritat. És aquest relativisme conceptual tan perniciós que ve a dir que no existeix la veritat perquè, d'acord que filosòficament hem d'admetre que pugui haver-hi diferents creences, diferents maneres d'entendre el món i la vida, diferents cosmovisions, però d'aquí a dir que no existeix la veritat i portar-ho al camp del periodisme és perillosíssim, perquè si no existeix la veritat, admetem que hi ha tantes veritats com mirades, admetem que qualsevol mirada és veritat i que és legítim llegir la realitat amb una mirada i pretendre que això és la veritat. És un problema conceptual que moltes vegades no l'hem sabut entomar, però quan els periodistes ens hem deixat dir que no existeix la veritat, ens hem deixat prendre el que era la principal funció com a intermediaris socials fiables i creïbles.
que és que nosaltres, com a intermediaris, no ens podem apartar un mil·límetre de la defensa de la veritat. Llavors diran, però si la veritat no existeix, per tant és legítim que un diari faci un titular dient blanc i sobre els mateixos fets un altre diari faci un titular dient negre i tots dos diuen la veritat. Entenem que això no pot ser. Entenem que això no pot ser. Llavors, aquest concepte de que no existeix la veritat i que hi ha tantes mirades, que hi ha tantes veritats com mirades, ha portat aquesta creença de que el periodisme no té l'obligació de lluitar per la veritat. I jo dic sí. I llavors, i a més la veritat existeix. També hi ha molts periodistes, hi ha hagut grans corrents en la ètica periodística que han vingut a dir que l'objectivitat no existeix, que tot és subjectiu. D'acord, tothom que analitzem una cosa o escrivim sobre una cosa tenim una subjectivitat. El que hem de fer és admetre que hi ha aquesta subjectivitat, però renunciar a la veritat perquè hi ha subjectivitat és terrible, perquè llavors ja d'entrada donem per fet que no és possible acotar els fets. I en periodisme sí que hi ha una veritat. Hi ha una veritat a la que ens podem acostar, més o menys. Si d'entrada ja renunciem a acostar-s'hi, evidentment estem perduts. És la veritat dels fets. Les coses passen, els fets passen. I nosaltres tenim l'obligació d'anar a averiguar els fets i explicar els fets. El primer de tot és explicar els fets. Si no ens atenim als fets, llavors, i anem directament a la interpretació, arribem a aquest periodisme actual en el que la interpretació de les cròniques periodístiques prescindeixen pràcticament dels fets, manipulen els fets, alteren el significat dels fets per arribar a una conclusió. Per tant, estem fent la casa al revés. Estem fent un procés mental perniciós per la democràcia, que no és partim de que la realitat és així i després discutim com la veiem tu i la veiem jo i veiem si la podem canviar, com la vols canviar tu, com la vull canviar jo. Però el mecanisme és el contrari. És a dir, jo vull fer que la gent cregui que la realitat és així i vaig a presentar els fets de manera que la realitat que jo vull que es percebi encaixi amb aquests fets. Aquesta és la perversió i per això és tan difícil. Per això és tan difícil combatre la manipulació periodística. Perquè és una manipulació molt civilina. Hi ha un llibret molt, que jo el recomano molt d'un filòsof americà que primer va analitzar i que va tenir molt d'èxit. Era un filòsof que era de tercera fila, diríem acadèmicament, però després va tenir molt d'èxit perquè ell sempre havia tractat aquest tema i va fer un llibret que es deia On Bullshit, que era la xerrameca. Quanta xerrameca hi ha en aquests moments en periodisme destinada a ocultar veritats incòmodes? Quanta xerrameca hi ha destinada a evitar que tinguem un debat de veritat sobre les coses, a tergiversar el debat. I després va fer un segon llibre que es deia Sobre la veritat, que el podeu trobar, és una conferència que va fer, i aquí planteja filosòficament el problema de les societats que no estimen la veritat i que no defensen la veritat. Les societats a les que la veritat no els importa són societats abocades a la decadència. Perquè sense sistemes fiables d'informació basades en fets objectivables i demostrables, la societat no prosperar. Això té una segona derivada, que a vegades no analitzem bé. Per què té tant d'èxit? Fins i tot en sectors acadèmics d'elevada cultura, com universitaris, determinades corrents dites alternatives que són acientífiques. Doncs perquè tot és igual. Perquè no importa que una cosa no hagi demostrat que té base científica. Si un pensa que l'homeopatia a ell li funciona o un altre pensa que una altra cosa, llavors no discutim científicament, discutim només de percepcions. I això és perillós. Bé, la part filosòfica donaria per molt rato i per discutir molt i és molt interessant, a mi me preocupa molt. Però també em preocupa la part estructural, òbviament. Té la ciutadania espanyola assegurat el dret a rebre informació veraç? Doncs jo diria que el té formalment, però cada vegada ho té més difícil d'exercir-lo. I no perquè la ciutadania no pugui, diríem, accedir a fonts. No, en realitat hi ha llibertat d'expressió, hi ha llibertat d'informació. La qüestió és
que hi ha una determinada estructura dels mitjans de comunicació que organitzen les coses de manera que és molt difícil que la informació veraç a vegades prosperi. Li costa més que la informació manipulada. Llavors aquí, a veure, tenim dos àmbits, un els dels mitjans tradicionals i les xarxes socials. Probablement aquí es posaríem d'acord ràpidament de dir que els problemes estructurals aquests afecten els mitjans tradicionals i que les xarxes i els mitjans alternatius són més lliures i hi ha més llibertat. Però cuidado, el 80% del que circula per les xarxes i per internet són continguts fets i elaborats pels mitjans tradicionals. Per tant, el que passa als mitjans tradicionals segueix sent molt important, perquè és el que nodreix ara fonamentalment l'altre. I el 20% restant és elaboració pròpia i molt de soroll i molt d'insult i molt de cosa. No? Hi ha un estudi de la Universitat de Tucson que està molt bé sobre aquesta qüestió i és interessantíssim. Què ha passat en els mitjans estructurals amb el dret a la informació? Primer, estan en una crisi tremenda. La crisi econòmica en els mitjans de comunicació s'ha barrejat amb la crisi de model industrial, amb la digitalització perden les seves fonts d'ingressos fonamentals i, per tant, pràcticament tots els mitjans tradicionals o estan en quiebra o a prop d'estar en quiebra. Perquè s'adona una paradoxa tremenda, que és que mai com ara els mitjans havíem tingut tanta audiència, el país, jo cada dia rebo un missatge dels que compten els clics del digital, que em diuen avui hem assolit els objectius 4 milions i mig d'usuaris únics en el dia que han entrat, és a dir, ahir ben assolir els objectius, i un altre dia rebo el missatge i diu ahir es ven quedant a 100.000 de complir els objectius, una pressió perquè complim els objectius. Per tant, però si a mi em diuen, quan vaig començar a treballar al País a l'any 82, que en el moment de més èxit del país imprès vam vendre 460.000 exemplars, em diuen que tindrien 4.500.000 persones que entrarien en el diari i llegirien el diari, doncs hagués dit jauja, això és jauja. I en canvi, mai com ara no havien tingut una situació en què els ingressos que genera l'activitat periodística no donen per mantenir l'estructura del diari. Per tant, aquí tenim un problema. I quin problema han tingut? Que com que tots els diaris s'havien apalancat, havien fet uns processos de concentració tremendos, quan ha arribat la crisi i han caigut els ingressos per publicitat i els ingressos per venda en quiosc, perquè la gent se'n va a internet i ho té gratis, el que passa és que no són viables econòmicament amb aquest model. Llavors, què ha passat? Que tenien unes deutes extraordinàries i hi ha hagut un procés de transformació en el llarg dels 3 o 4 últims anys en el que els deutors, bàsicament els bancs, s'han convertit en accionistes perquè han canviat deute per accions dels mitjans. Llavors, això, la propietat, si parlem de mitjans privats, òbviament, en un sistema liberal de premsa lliure, el propietari té el dret a donar-li al mitjà l'orientació que vulgui. Llavors, salvo algun propietari que potser pues, pot tenir ideològicament l'interès de defensar certes posicions, el que trobem és que la propietat dels mitjans de comunicació en aquests moments és homogènia, està radicada a l'IBEX 35 i, per tant, els interessos que defensa la majoria de les vegades no són els interessos de la majoria de la població. Llavors, qui defensa els interessos de la majoria de la població? Aquest és el problema que tenim en aquests moments. La concentració ha portat a que hi hagi cada vegada menys mitjans i aquests mitjans estiguin controlats per els mateixos accionistes. De fet, el Consell d'Administració del País i el Consell d'Administració del Periòdico i pues, tenen alguns accionistes comuns i que a més hi tenen delegats pròpiament en els diaris. Per tant, aquí tenim el primer problema. L'altre problema és, i això és un fenomen molt específic d'Espanya, però ara també el veiem als Estats Units. Als Estats Units la premsa està patint molt, precisament perquè, com que la construcció de mans mentals és fonamental per la lluita ideològica, i com que les batalles polítiques no es guanyen o es perden el dia que se posen a votació al Congrés dels Diputats, sinó que es guanyen o es perden 20 anys abans, quan s'han establert els marcs de la discussió, la batalla que hi ha per controlar la informació com a vehicle per creació de marcs mentals és brutal. És a dir,
quan discutim la reforma de les pensions, prospera la reforma de les pensions si 20 anys abans hem començat a dir que l'envelliment de la població és una tragèdia. Com que l'envelliment de la població portem 20 anys dient que és una tragèdia i què farem de tants vells, no els matarem, oi? Però tampoc es poden mantenir a tots. No, la Cristina Lagarde va estar a punt de dir que potser sí que caldria matar-los, però... No, no, però la cosa és... Vale, llavors, si anem dient que l'envelliment és un constant, és un problema, evidentment, quan arriba la llei que baixa les pensions, baixa els baremos, baixa tot, aquesta llei passa perquè no queda més remei, perquè és una catàstrofe natural que hem de fer front com puguem. Però si 20 anys abans haguessin dit que la població del món, i l'espanyola en particular, hagi doblat l'esperança de vida en un segle, és el progrés material més gran de la humanitat. I el problema que tenim no és que fem amb els vells, perquè, a més, els vells d'ara, que tenen 75 anys, estan en les mateixes condicions que abans en els 55. I, per tant, són gent plenament capacitada, creativa, que podria... El problema no el tenim que ens fem vells. El problema és que tenim una estructura econòmica que, si no és capaç de donar feina a la gent que té 20 anys, doncs tampoc pot donar-la als que tenen 67. I llavors el problema és d'estructura econòmica, no d'estructura demogràfica. L'estructura demogràfica és un factor més de l'estructura econòmica, de l'element econòmic, però no és el determinant. En canvi, bueno, posava aquest com un exemple de com una llei es guanya o es perd quan s'instauren els marcs conceptuals en els quals s'han de fer això. Llavors, ara en aquests moments... Sí, ja estic acabant. Ara en aquests moments trobareu en les pàgines dels diaris cada dia, exemples de com s'estan intentant construir marcs mentals. I aquesta és la funció dels mitjans. I, per tant, el control dels mitjans és fonamental per part de certes estructures econòmiques que volen defensar un model neoliberal d'economia i un model desregulat d'organització social. I això ho estem trobant constantment en el control dels mitjans. Llavors, això s'agreuja amb una cosa que és, i acabo, el que se'n diu el periodisme de trinxeres. Com que els mitjans són concebuts com eines d'intervenció política i són utilitzades com eines de, com actors polítics, com per exemple doncs, per influir sobre un congrés d'un partit, per influir sobre com s'ha de regular una llei, etc. Llavors, els mitjans, dintre dels mitjans, hi ha una pressió molt forta pels propis periodistes per alinear-se amb aquesta guerra de trinxeres. Llavors hi ha l'autocensura com a efecte col·lateral important, la por, vinculada també a la precarietat creixent dels mitjans, etc. S'està empobrint la capacitat de discussió i de plantar cara dintre dels propis mitjans a aquestes directrius que venen d'una manera molt rígides des de fora. I en la població s'està produint un fenomen que per mi és tremendament perniciós, que és la pèrdua total de credibilitat dels mitjans com a intermediadors periodístics, fins al punt de que la gent està arribant a la conclusió de que per més o menys intuir què ha pogut passar en la realitat, ha d'elegir diversos mitjans i fer el promig. I entronco amb la part primera de la meva intervenció. La veritat no està mai en el promig. La veritat és la veritat. I si pensem que la veritat està en el promig, ens trobem que la millor manera que té algú de contrarrestar una veritat incòmoda és treure la veritat oposada perquè, i esperar que els mitjans donguin la mateixa veu al que menteix que al que diu la veritat i esperar que el lector vagi a buscar diferents mitjans per fer el promig. Perquè el que menteix ja haurà guanyat la meitat del camí. I aquí estem. Gràcies. I en cas, si hi ha debat, us podem entrar-hi. Déu-n'hi-do. Amb les reflexions de fons que han sorgit, crec, entre les quatre intervencions. Obrim un torn de paraules tancat, ens donem un quart d'hora de debat, més o menys, perquè hi puguin sorgir segurament encara més intervencions i més aportacions, i perquè després no anem massa tard per la taula següent i puguem fer un pica-pica, un petit esmorzar entremig. Hi ha un micròfon per allà al darrere, per tant... Qui obre foc? Salvador. No, com que estem en família... Hola. Se sent? Sí. No, em volia referir a que ha parlat en Joan Caral sobre el tema aquest d'injúries, calúmnies, etc. Dic, com que estem en família, perquè parlem d'un tema d'actualitat i crec, no trair, però és significatiu el que acaba de passar. Suposo que esteu al corrent d'aquella polèmica que va suscitar
una intervenció de la Gemma Galdón a RAC1 en què va dir literalment que dins del Palau de la Generalitat hi havia delinqüents perquè estar corromput com ho està Convergència requereix complicitats, unes complicitats brutals amb les licitacions públiques, les mordides, etc. Val? I això va suscitar... No, el que volia comentar amb en Caral com a jurista i que us pot interessar és que acabem d'assistir a la presentació d'una querella criminal per part de la Generalitat de Catalunya dient que amb això s'estava faltant a l'honor de tota la Generalitat de Catalunya, de tots els funcionaris de la Generalitat de Catalunya i de tot el país. És a dir, jo crec que han donat un salt qualitatiu. És a dir, ja no és a l'honor de Convergència o a l'honor d'uns determinats governants, sinó que amb diner públic de la Generalitat de Catalunya, l'advocat de la Generalitat de Catalunya interposa una querella per la falta de l'honor i ho compara com quan es parla malament dels jutges i treu sentències del Tribunal Constitucional dient que atemptar l'honor dels jutges és a dir, parlar malament de la judicatura és parlar malament dels jutges. Parlar malament del govern de la Generalitat de Catalunya i dels sistemes de corrupció de Convergència s'ha convertit en aquest moment atemptar contra tota la Generalitat de Catalunya. Per exemple, contra l'honor dels parlamentaris o l'honor del Tribunal Superior de Justícia, perquè confonen la institució de Generalitat amb el propi interès del partit que està governant a l'executiu. És a dir, a on hem arribat? Doncs hem arribat al punt de partida. Estic absolutament desacord amb aquesta... El Codi Penal del 95 va treure l'honor de les persones jurídiques i de les corporacions. Hi havia una cosa que en Salvador i jo vam estudiar al Codi Penal, era contra les classes de l'Estat. És a dir, tu no podies dir els advocats de l'Estat són el que són. Tots sabem el que són, no? Però això no ho podies dir. Semblava després que sí que es podia dir, però clar, vivim un procés de regressió i el marc mental espanyol, Catalunya inclosa, és un marc mental molt poc liberal en el sentit més primigeni de la paraula. Jo recordo sempre una cosa. Jo vaig estar als Estats Units una època, us recordo, la guerra d'Iraq. Amb unes pressions, no va haver-hi una sola querella contra ningú. I a Bush i a tota la seva patuleia es van dir de tots menys guapos, d'assassins cap amunt. Que aquí de vegades als Estats Units sembla que sigui tot un bloc d'extrema dreta i quan estàs allà veus que no. Ni una sola querella. I aquí no parlem de... És a dir, amb la mida, i és un tema ja molt més general, que no sabem fer política fora dels tribunals demostra la nostra poca capacitat per fer política de veritat. És a dir, necessitem el primo de Zumosol. Sí, sí. O clar, és a dir, no puc, doncs qui diu el meu germà gran o això? Vull dir, això no es pot fer, això no es pot fer. Les conteses polítiques, i si se'n va a Galdón, jo vaig sentir aquella frase, a mi no em sembla, la forma en què es va dir no em sembla, però vaja, amb una tertúlia, que tampoc no és un discurs acadèmic, on pots estar tot, cada paraula està teòricament pensada i mesurada i tot això, a mi no em sembla. I després jo crec que és una afirmació que segurament molta gent compartiria. Segurament molta gent compartiria. I, bueno, que la Generalitat com a tal es creï, em sembla, jo crec que està destinada al fracàs. Jo crec que està destinada al fracàs, com la querella al 3%, us en recordeu, no? Vostès tenen un problema, estava destinada al fracàs en aquell cas per el tema de la, com es diu això, pel tema de la immunitat parlamentària del president Maragall, no? Jo crec que anem malament. I després, clar, hi ha una altra lectura. Demanem aixopluc a les institucions que al mateix temps ens donen patades allà on s'acaba l'americana. Però vaja, això ja és un altre problema de coherència política. Però en el cas del 3%, qui es va carenyar va ser Convergència. Sí, sí. I aquí tenen la barra, amb els diners públics, amb l'advocat de la Generalitat, vol dir un senyor que està cobrant un sou públic, perquè ha dit que la corrupció de Convergència ataca els membres del govern i els d'això, i diuen literalment que això s'ataca a tots els funcionaris de la Generalitat de Catalunya. Diguem que és una exageració que permet a l'usos fori. Més paraules? Aquí davant. Gràcies. Bueno, el tema d'avui és molt interessant, molt important, i a més és com si continuéssim el que vam fer ahir la tarda, arrel de veure el documental
justament sobre Classe Valenta, que va sortir i ja va començar a encetar-se aquesta temàtica. I llavors, a partir de les intervencions que heu fet, jo he recordat, per exemple, com a mostra d'aquest clima d'involució, que mai havia llegit un atac tan furibund al síndic de Greuges de Catalunya com el que es va produir arrel d'aquest informe. Em sembla que va estar publicat al País, justament. És a dir, jo mateixa em vaig violentar, per dir-ho així, en veure els termes i desqualificacions que s'utilitzaven per dir el que es va dir en aquell informe. Amb la qual cosa em portava també una altra reflexió, que és que en aquests moments, i això ho parlàvem abans d'entrar amb la Milagros, dir barbaritats, que per dir-ho així, doncs, barbaritats sexistes, dir barbaritats d'exclusió, dir barbaritats... És a dir, hi ha gent que se'n vana, és a dir, no solament no li fa vergonya, sinó que es diu, bueno, és que nosaltres diem les coses com s'han de dir, el que la gent pensa, això de políticament correcte, ja s'ha acabat, això és una argúcia, i per tant això també crea aquest clima. Bueno, una mica ahir obríem portes a l'esperança, jo no sé si les veieu, i és la pregunta que us faig, perquè l'anàlisi que heu fet és demolador, eh? És demolador. I veiem també com a poc a poc també s'han anat creant altres marcs mentals, bàsicament a través del que va significar a Espanya i a Catalunya el 15M i la continuïtat que això ha tingut. És a dir, ahir parlàvem, per exemple, d'aquella traslació que es va fer de dir, bueno, això no és una crisi, és una estafa. Per exemple, això va crear un altre marc mental respecte a l'explicació de la crisi que es donava en aquells moments, que és que havíem gastat més, no? Havíem estirat més el braç que la màniga, que d'alguna manera va quallar, i va quallar entre la població, i va quallar també, diguéssim, a partir de les mobilitzacions i de generar també doncs, una articulació política que intenta crear marcs mentals nous. Ja sé que és molt difícil crear-ne, però us cito perquè segurament és interessant explotar aquestes vetes, no? Aquestes vies i veure si veieu la possibilitat de poder-les eixamplar, no? També per, ja dic, per donar un element a l'esperança i a seguir lluitant, perquè finalment la gent que estem aquí són persones lluitadores, no? Que no ens resignem a que això passi. Hi ha alguna altra paraula i així després ja recollim contestant que segur que, per exemple, aquesta reflexió volen respondre-la més d'un i... Sí. Algun altre que s'animi? Molt bé. I tancarem, eh? I així ja recollim des de taula. No, jo faré una pregunta ràpida. No? És a dir, la concepció dels marcs mentals del bé, no? Del que ha de passar, per exemple, el cas de Catalunya, amb el procés, no? Per exemple, l'altre dia al Parlament es va aprovar que el govern no donaria subvencions a mitjans, no? Que no estiguessin a favor del referèndum. No? Com el marc mental d'un territori, una regió, pot afectar a la llibertat d'expressió? No sé si m'he explicat o... No. Allà hi ha una altra paraula. Estic la mar de content de que un jove es plantegés exactament la mateixa pregunta, però jo en tenia un parell més. La tria del que és noticiable, és a dir, allò que posem o que no posem, decidim que una cosa és notícia i decidim que una altra no ho és. Un element. Un altre és quan agafem, sacralitzem paraules, per exemple, jihad, per exemple, xària, que si mirem de veritat, veurem que xària no existeix com a tal, en el concepte en què se'ns diu, no existeix un codi, una cosa que és la llei islàmica, això no existeix. Sinó que són moltes coses que algú ha dit que sí que seran i que jo m'inventaré que sigui en el califat bagdadí, ta-ta-ta-ta. Però en canvi, en els diaris la xària existeix. La jihad, per exemple, en el seu origen, és una qüestió que té a veure gairebé més amb la persona que no pas amb una guerra, no sé què, però en canvi els diaris diem jihad. En el terrorisme, per descomptat condemnable, execrable, ta-ta-ta, els morts a Europa
No cal que els assumeu, els sabeu sumar i segurament sabríeu sumar-los sense calculadora. Els morts per terrorisme en els països àrabs són incomptables amb les mans i amb els dits. Necessitem calculadora. I en canvi, com o molt, són notícia d'un breu d'un dia. I els altres són portada, ta-ta-ta-ta-ta-ta. Punto. Doncs, vosaltres mateixos. Darío, vols començar? No, es un resumen general, ¿eh? Quería aclarar una cosa escuchando a toda la mesa, y es que yo no creo que haya una especial obsesión por censurar el humor de parte de la derecha, porque si no, Foro Coches, que es un foro muy fascista, pues lo estaría cerrado. Creo que es la coartada justamente para lo que se decía, para coartar la disidencia. Es decir, somos la coartada. Yo sé que cuando nosotros nos hacen demandas por Mongolia, aprovechan la brutalidad o la burrada del humor, pero en realidad lo que les molesta es la parte seria. Es el reality news que hace Pere Rusiñol y que está acusando la relación de la banca con el periodismo, la monarquía y los políticos. Pero como, claro, Pere es periodista y puede llevar pruebas, lo que hacen es utilizar a los que somos tontos de la parte tonta de la revista, ¿no? Y nos atacan por ahí. Realmente el humor les da igual. De hecho, a mí me cabrea mucho cuando creo que en la guerra cultural, digamos, hay una guerra cultural, digamos, tendríamos que cambiar una cosa. Cuando nosotros decimos corrección e incorrección política, creo que tenemos que dar la vuelta. O sea, porque lo que es correcto políticamente es lo que dice Trump. Porque es lo que ha dicho la derecha toda la vida. O sea, siempre ha sido homófoba, machista. O sea, eso no es incorrección política, eso es corrección política. Eso es lo que ha mandado y lo que sigue mandando de los grupos reaccionarios de toda la vida y que son los que tienen el poder, ¿no? Entonces, solo decir eso. Yo creo que el humor no está en peligro. Está en peligro la libertad de información y sobre todo el activismo. Solo que aprovechan el humor porque, entre otras cosas, por ejemplo, con el 15M se notó la utilización del humor a la hora de llegar con mensajes muy claros, como veíamos hacer en el documental, para cambiar ese marco mental de la gente. Y eso es lo que van, porque si no, lo que digo, o sea, ¿no? ¿Cuántos chistes nazis vemos en Twitter desde los sectores neonazis? Un montón, pero van a Zapata porque simplemente es un activista, digamos, ¿no? Entonces, solo decir eso, el humor no es que esté en peligro, sino que somos la coartada para acabar con la disidencia y para atacar también este tipo de nuevo periodismo independiente que lo que hace es luchar contra que los medios hoy están en poder de la banca, ¿no? Por eso en El País no ves, cuando ves notas que hablan de desahucios, nunca dicen quién ha desahuciado. Siempre dicen, ay, pobrecita Carmelita, que vivía en una casa. Pero nunca te dicen, no, coño, que fue el Santander que está en nuestro accionariado, ¿no? Entonces eso, solo aclarar eso, ¿no? Sí, per acabar en positiu, per llançaves una mica allò, a veure si veieu una mica de llum per alguna banda, no? A mi se m'acuden dos, com a mínim, d'elements positius que jo sí destacaria. Un, per exemple, i ho parlàvem amb el Darío, el feminisme. Jo crec que hi ha una nova onada de feminisme en la qual, entre altres coses, moltes dones i també alguns homes pues, estan sortint amb molta més força a dir coses que fins ara pues, dèiem allò mentre parlàvem entre les amigues, hòstia, això és normal, i ara ens estem atrevint a dir-ho en públic i, a més, de crear opinió pública al voltant. És cert que també hi ha una contestació molt bèstia i molt virulenta davant d'això, però tot i així em quedo amb la part positiva de com a mínim doncs, s'està donant la batalla i que s'està sortint doncs, d'una forma, jo crec que bastant forta, amb una defensa doncs, en termes feministes, jo crec que importantíssima. I l'altra és que jo crec que també hem de ser conscients que en funció de la plataforma que tenim pots incidir més o menys. Ho dic d'una altra manera. Que jo faci un tuit té potser menys incidència que el faci, per exemple, Ada Colau. O dit d'una altra manera, tenir un grup de 11 diputats no és el mateix que tenir un grup de 72 diputats. Ara em refereixo, en aquest cas, al Congrés dels Diputats. La capacitat d'incidència que hem guanyat en els darrers temps, tant en termes de tenir doncs, nous lideratges que tenen una capacitat de transcendir, és enorme, però a més de capacitat també en termes polítics que hem guanyat, jo crec que és inqüestionable, al marge de que encara ens governi doncs, un, a dia d'avui, desgraciadament, doncs, un govern antidemocràtic i corrupte, que encara no hem tingut la capacitat de fer-los fora, però que sens dubte seguirem intentant fins que els fotem al carrer. Joan, tu? No, jo. Sí, bueno. Com vols, bueno. Ja. Optimisme, sí, no s'ha de perdre mai. No, perquè si no creiéssim que al final podem transformar, doncs escolta, pleguem i anem a casa o anem a la platja, aquí la tenim aquí a tocar i fer un mojito, que tampoc està malament, no? El que passa és que, clar, s'ha de ser molt realista. Jo, clar, som molt realista, o procuro ser realista, i jo veig que ni amb aigua bullint els traiem. Continuen sent majoria sociològica a Espanya.
15M, 16M, 17M, més igual. 137 vots. I a les segones eleccions en 6 mesos guanyen una mica més... I tothom sap el que és aquesta dreta. I a més han buscat una marca blanca de rebaixes, se l'han ajuntada... No, és veritat. És veritat que diu, no, som la regeneració. I pacten rere coses, rere amb ells. O demanen coses absolutament absurdes, com són la supressió dels aforaments, quan s'ha de canviar la Constitució per això. I sabem que ningú d'aquest bloc vol canviar la Constitució. Per tant, si a mi ja m'està bé treure els aforaments, però s'ha de canviar la Constitució. L'ha canviat per això. Parlant de feminisme, abolim la llei sàlica que tenim a la Constitució, la successió, ja posats, ja que no podem treure la monarquia, almenys que sigui una reina, no un rei. Seria més divertit. Doncs clar, optimisme sí, però hi ha molta feina a fer. Ara, aquesta feina, com deia la Milagros, fets, fets i fets. Perquè si no ens basem en fets i capacitat d'argumentar i convèncer, mitjançant la nostra feina, que és la paraula d'informació a diferents nivells, doncs, clar, només amb opinió i amb insídies no anem enlloc. No? Bueno, jo semblaria que fos pessimista perquè em dedico a fer diagnòstics i els diagnòstics no són massa bons. Però no, jo sóc el contrari. Jo sóc tremendament optimista. Si no portaria tants anys dant la matraca, no? Vull dir que... No, a veure... Crec que les coses s'han anat complicant en els últims anys. No és veritat allò de que contra Franco vivíamos mejor, eh? Cuidado. No. La gent més gran d'aquí ja sap el que s'hi jugava i sap el que era tenir por de que a les 3 de la matinada truquessin a la porta. I això no ho tenim. Per tant, hem de valorar el que tenim. I ho hem de valorar molt, molt. El qual no vol dir que ens hagin de conformar amb el que tenim. Sobretot perquè si ens conformem, veiem que tenim risc de tornar a que es faci por que vinguin a les 3 de la matinada. I que, cuidado amb això, no? Tot. Després hi ha una altra idea, que és important. Hem de perdre la ingenuïtat, en el sentit de... hi ha hagut un mantra en el pensament progressista que és la idea, com és que la gent que defensa la veritat, que diu, amb la pura força de la veritat me'n sortiré. És a dir, jo tinc la veritat, jo tinc la raó, aconseguiré demostrar-ho. Ah, doncs no. Resulta que tu tens la raó i un altre s'emporta... I tu te quedes amb la raó, però has perdut la batalla. Per tant, la ingenuïtat de pensar... Primer, que les conquestes socials, un cop assolides, són irreversibles. No és veritat. No és veritat. Pensàvem, en un règim democràtic, tenint en compte que la majoria pot fer prevaldre els seus interessos, mai no podrem retrocedir socialment perquè la majoria amb els seus vots mai no ho consentirà. I tenim un règim democràtic en el que la majoria pot expressar amb els seus vots què vol i acaba votant a Rajoy. ¿Vale? Per tant, aquí la batalla és que per què la majoria pot arribar a votar en contra dels seus interessos. I això és una batalla ideològica, cultural. I aquesta és la que nosaltres tenim entre mans, la més important. És la més important de totes. Per tant, com fer això? Per anar de pessimista, hi ha molta feina. Hi ha molta feina, cada dia més. Primera, fer un bon diagnòstic. Això és molt important. No, hem perdut els moviments progressistes i l'esquerra, hem perdut una cosa que en la lluita contra el franquisme va ser molt important. Quan es va produir el canvi, a les escoles d'arquitectura, a les escoles de dret, a les escoles de periodisme, al moviment veïnal, a tot arreu, s'havia estat pensant quina és la societat que volem i com la volem. De manera que quan s'arribava al poder es podien aplicar aquell pensament que s'havia construït, aquell model ideal, i a vegades te quedaves lluny de l'ideal i a vegades t'hi acostaves més. Però hi havia un model ideal que sabien el que volien. Això ara no està tan clar. No hi ha aquesta elaboració. Falta. I la gent jove, jo celebro que aquí hi hagi imitat. Això m'anima molt. Però és veritat que tenim una assignatura de pensament, de construir pensament, que faci bon diagnòstic de la situació actual i projecti propostes amb capacitat de transformació de cara al futur, capaces d'arrossegar majories i d'arrossegar la gent en aquestes idees.
Això és molt important, el diagnòstic. L'altre, mentre nosaltres fem el diagnòstic i ens empodrem, resulta que els que defensen interessos ja consolidats treballen, i treballen bé. I treballen amb spin doctors, i treballen amb sociòlegs, treballen amb politòlegs, treballen amb gent que és la que treballa per arrossegar la majoria cap a aquests interessos que són interessos de minories. Perquè, clar, tot el tema de com s'està articulant, per exemple, la reforma laboral i el treball desregulat a partir d'ara, no interessa a la majoria. Això només interessa a una minoria d'un determinat tipus de capital, ni tan sols a la petita empresa. Per tant, llavors, una feina constant de descodificació del missatge. Això és la feina més important que tenim. Quan es diu que la crisi és una catàstrofe natural, hem de sortir dient que la crisi és una estafa. Perquè contraposes i poses en qüestió almenys la lectura de lo que s'està fent. És molt important. Jo, en un moment determinat, vaig començar a dir s'està criminalitzant la pobresa. ¿Vale? Hem d'identificar quines són les batalles que interessen a aquestes minories. I les batalles, per exemple, quan la reforma laboral era tot allò de la crisi com a excusa, la crisi és una tragèdia, és una catàstrofe natural, per tant, hem de fer canvis per adaptar-nos a la crisi. En realitat era la gran excusa per fer els canvis que ja volíem fer abans de la crisi. I això ho hem de tenir-ho clar. L'altre, quan parlem del tema de la pobresa, home, hem vist com es tractava de presentar com privilegis el que fa dos dies, com deia l'Aina, eren drets. Ara resulta que tenir una pensió màxima de 2.000 euros és un privilegi. I en comptes de discutir que la majoria de la gent cobri una miserable pensió de 800 euros, anem a discutir com rebaixem-la des de 2.000, que són una minoria. I que se l'han guanyat, perquè l'han cotitzat. A veure si ens entenem. O sigui, veieu com se canvia el missatge? Per tant, no ens ha de fer por defensar la pensió de 2.000 euros. El que hem de defensar és que la de 800 puja a lo que hagi de pujar. Òbviament, diríem. Aquesta és una. Quina és la batalla? Ara hauríem de fer un treball de veure quines són les batalles que venen. La pròxima que ve, ve una batalla ideològica contra les polítiques universalistes. I aquesta és molt civilina. Jo ja veig que hi ha articles al Guardian, al New York Times, ja han començat a haver-hi polítiques. Bueno, a Amèrica menys perquè no els hi preocupa tant perquè no ho tenen. A veure, hi ha una corrent que pretesament des de l'esquerra i pretesament des de posicions progressistes diuen que no és eficient el sistema que tenim de distribució o d'afrontar la despesa social, que seria molt més eficient concentrar la despesa que ja tenim en els segments de població més vulnerable que ho necessiten més i, per tant, anar directament als més pobres i a garantir als pobres el que sigui. Bé, això, si ho portem en el seu... O sigui, l'argument és que és més just perquè som més eficients i, a més, és més just que ens preocupem més pels que pitjor estan. I jo estic d'acord, ens hem de preocupar més perquè pitjor estan. Però cuidado, perquè aquest discurs portat a l'extrem, a què ens porta? Es porta a un concepte assistencialista que dependrà de si hi ha diners o no hi ha diners. No serà un dret de tots els ciutadans. Serà una, diríem, una prebenda de la conjuntura política del moment. I després una altra cosa molt important. Quan la societat... Creieu que a la següent taula ens vindran i ens faran fora directament. No, quan el que estem veient és que incrementen les desigualtats i que la immensa majoria de les capes de la població estan en situació de vulnerabilitat, perquè ara aquí qualsevol de la nostra taula ens despedeixen demà i estem en situació de vulnerabilitat, qualsevol d'aquí, perdem la feina i ja hem perdut tot, cuidado. Per tant, la majoria està en situació de vulnerabilitat. Però si podem fer creure que només està en situació de vulnerabilitat aquells que en aquest moment han perdut la feina, clar, estem perdent un element primer que es permet desentendre's d'ell fàcilment. I l'altre és molt important. Si les polítiques socials no són universals com a drets de la majoria de la ciutadania i de tota la ciutadania, no tindran legitimació social que permeti que els pressupostos destinen els diners adequats. És a dir, ho veiem molt clar en la sanitat. Si no tenim una sanitat universal en la que la gitana de la mina i la senyora de Pedralbes
si volen que els hi facin aquesta operació que només la Seguretat Social pot fer, molt complexa, hagin de compartir habitació si els hi toca la mateixa habitació, perquè això vol dir que la senyora gitana té dret a que li facin aquesta operació, doncs si això no és així, al final tindrem una assistència sanitària exclusivament pels pobres de pauperada en la que mai no hi haurà prou recursos, ni pressió perquè hi hagi prou recursos. I els que tinguin capacitat econòmica per pagar-se un complement sanitari es pagaran la intervenció aquesta a la que la senyora gitana ja no tindrà dret. Per tant, al tanto, esta és la pròxima batalla. Bueno, i si voleu, doncs ja seguirem perquè en podem identificar moltes altres. Molt breu per tancar. Hi ha hagut una pregunta que ha quedat sense respondre, com que jo estic al Parlament, ja us ho explico. De fet, la intenció que hi havia en el redactat de la moció de la CUP era perfectament atribuïble a l'opinió que tu hi deies, era treure-li les subvencions o els diners a qualsevol que no compri el marc del referèndum i, per tant, també la publicitació del referèndum de l'1 d'octubre. El que es va acabar aprovant, però, no és això. Va acabar sent una transacció que una hora abans de que es votés van tancar amb Junts pel Sí i el redactat és diferent, que és bàsicament el que diu la llei, amb un afegitó que era perquè la CUP acceptés la transacció. Cosa que ens demostra que el que han acabat sortint de titulars de premsa era un marc mental creat prèviament per un titular que s'havia fet quan la moció encara no havia ni rebut les esmenes dels grups. Ho dic perquè, en aquest cas, contrari a l'opinió que jo vaig expressar, de fet, com a diputada en el debat d'aquest tema, però al final el que ha acabat passant amb la premsa ha estat, venia de l'altre costat, diguem, anem a fer veure que estan atacant la llibertat d'expressió, quan en realitat Junts pel Sí va matisar el punt fins a tal punt que el que es va aprovar és el que ja diu la llei i la normativa respecte a publicitat institucional, que és que si l'acceptes, l'acceptes tota. I, evidentment, el que es publicarà sobre referèndum no serà publicitat institucional. Crec que tots ho tenim prou clar. Per tant, enteneu, si els periodistes haguessin fet la informació amb l'anàlisi real, de la veritat, no hauria acabat sent les notícies que després han sortit. Per tancar, quedem-nos, jo crec, interessant en moltíssimes de les coses que s'han dit, però amb aquesta reflexió filosòfica de la veritat, de què és la veritat i com no hem de renunciar-hi i quines conseqüències té per la nostra societat renunciar-hi i com això ha estat tenint conseqüències perquè s'ha generat unes veritats alternatives tant des d'una opinió generada en les xarxes que acaba sent opinió publicada com des de la feina des dels propis mitjans que han fet que es creïn marcs mentals, criminalitzacions de col·lectius amb un exemple claríssim com el dret a vaga que ens ha analitzat també l'Aina i que tot això a més està sent administrat per unes institucions que estan dominant dominades per aquells que, com deia el Joan, ens fan esgarrifar i posar els pèls de punta perquè són els que ens parlen de l'estat del dret, de l'estat de dret tal com ens parlaven dècades enrere i han fet caure de l'expressió el de l'estat social i democràtic. Quedem-nos però també amb l'element positiu, això vol dir que hi ha feina a fer i jo crec que l'element positiu som els que estem aquí i els moltíssims més que estem en aquest sentit, de fer la batalla ideològica, de fer aquesta nova reconstrucció del pensament a partir del diagnòstic, de l'anàlisi de la realitat, de projecte, de proposta, però també alhora de feina constant d'estar deconstruint decodificant el missatge que ens va arribant des d'aquesta minoria però que en realitat està marcant el missatge. Teniu una mica d'esmorzar aquí fora i després la següent taula.